nens i nenes, avui us explicarem el llibre de com atreure una estrella, d'Oliver Jeffers. Una vegada hi havia un nen, i al nen li agradaven molt i molt les estrelles. Cada nit, el nen mirava les estrelles des de la finestra i desitjava tenir-ne una que fos tota seva. Somiava en com l'estrella podria ser la seva amiga. Jugarien a fet i amagar i passejarien junts molta estona. El nen va decidir que intentaria atrapar una estrella. Va pensar que el millor seria llevar-se molt d'hora al matí, perquè llavors l'estrella estaria cansada de passar-se tota la nit al cel. Així doncs, l'endemà es va posar en marxa quan va sortir el sol, però no va veure cap estrella enlloc. Va seure i va esperar que n'aparegués una. Va esperar i esperar i va dinar i va esperar. I havent sopat, va esperar una mica més. Finalment, just abans que el sol se n'anés, va veure una estrella. El nen va intentar fer un salt i agafar-la, però no podia saltar prou en l'aire. Per tant, amb molt de compte, es va enfilar dalt de tot de l'arbre més alt que va trobar. Però encara no va arribar ni de bon tros a l'estrella. Va pensar que potser podria atrapar l'estrella amb el salvavides de la barca del seu pare. Però pesava massa i no el podia transportar. Va pensar que hi podia anar volant amb el seu coet i agafar l'estrella. Però el coet se li havia quedat sense benzina dimarts, quan havia anat a la lluna. Potser li podria demanar a una gavina que l'ajudés a pujar al cel per arribar a la seva estrella. Però l'única gavina que va trobar no el va voler ajudar gens. El nen va pensar que mai no agafaria cap estrella. Just llavors es va adonar d'una cosa que flotava a l'aigua. Era l'estrella més bonica que havia vist mai. Una estrella molt petita. Un bebè. Devia haver caigut del cel. Va intentar pescar l'estrella amb les mans, però no podia arribar-hi. Aleshores, va tenir una idea. Potser l'aigua portaria l'estrella a la costa. Va córrer pel moll fins a la platja. Aleshores, va esperar i caminar, i mirar i esperar. I sí, l'estrella va anar a parar a la sorra lluent i daurada. El nen havia atrapat una estrella tota seva. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat. Aviat el trobareu a les biblioteques de Girona.